El cavall menorquí Trèbol, manat per Vial Pou, ha sumat un nou èxit al seu palmarès. Ha estat el guanyador del Prix de Luxemburg, una prova internacional que es va disputar ahir a hora baixa al Hipòdrom de París-Vincennes. Era la carrera més rellevant d'una jornada prèvia a la disputa d'avui del Gran Prix d'Amèric, la cita més important del calendari mundial del trot. Trèbol s'ha imposat després d'una acceleració espectacular a la recta final. Als darrers 250 metres, quan sortia del revolt, en penúltima posició, ja ha aconseguit avançar-se a tot el grup d'una manera sorprenent. La cursa estava dotada amb 110.000 euros en premis.